és un projecte molt interessant perquè, per una banda, el llibre pateix i per una altra banda, està viu. Per tant, tot el que sigui reunir en un espai que a més sembla que està bastant decaigut, aquest projecte de subratllar el món del llibre amb tots els seus factors, que són variadíssims, és una qüestió important que pot donar vida a Cervera i ser una iniciativa molt interessant de coordinació de viles que es converteixen en això, en viles del llibre. Cervera ha agafat el testimoni de poder fer viles del llibre, de convocar activitats al voltant del llibre, de la literatura, de portar autors, editors, llibreters, de que tot plegat faci adonar quina és la força de la literatura per arribar a les persones, perquè és llegint que tindrem un públic i una societat més crítica, més culta i, per tant, també més lliure. Treure llibres al carrer és una de les coses més naturals que pot fer un llibre, que volti, que surti al carrer, donat que els espais tancats últimament estan en crisi i tenen seriosos problemes per vendre, doncs aquesta iniciativa ho trobo fantàstica. I espero que s'estengui, tal com m'explicaven, per una autèntica xarxa per tot el país, una autèntica xarxa de setmanes del llibre i de viles del llibre com aquesta. Trobo que iniciatives com les que Cervera aquest cap de setmana està fent, seguint l'estela de Bellprat, hauria d'anar calant en moltes altres ciutats i pobles de casa nostra per així fer de la lectura i dels llibres una activitat normal, perquè és allò de dir que si llegim i dins de cada llibre trobem històries que ens facin més potents culturalment i intel·lectualment, no tenim pràcticament aturador com a persona i com a país. Em sembla una iniciativa excel·lent perquè no es tracta d'una fira en la qual s'aïllen sota uns tendalets, uns senyors que venen una cosa, sinó que els llibres prenen la vila. Descobrim molts indrets que jo no havia estat mai, envaïts per llibres, i això estira a la gent no només cap a la lectura, sinó cap al coneixement d'un territori, d'una meravella de centre com aquest de Cervera. És donar vida a un carrer que malauradament no la té. I la presència dels llibres ensenyarà a diversos establiments, i tot el derivat dels llibres ensenyarà a la gent a emprar els llibres i a llegir i no mirar tant la televisió. Primer hem tingut un programa fantàstic d'editors, d'autors. Hem viscut un carrer Major, com moltes vegades hem somiat, ple de gent, recuperant espais emblemàtics, espais que moltes vegades els veïns no hi són accessibles i que aquesta vegada ho hem pogut disfrutar amb un maridatge de cultura, de literatura, de llibres, d'autors, fins i tot de vi, i ha fet que Cervera una vegada més sigui una capital cultural al nostre país.